L'objectiu és aprendre a cuidar els boscos i per això en aquest taller veurem pas a pas com creix una planta. El material reutilitzat, els nens i nines de l'escola d'estiu de la Fundació Pere Tarrés fan primer un cociol. I després hemos comenzando a pintar. Yo he hecho de rosa y de verde. Voy a pintar una flor rosa, verde y azul. Però aquesta és només una part del taller. Aquí hay que poner tierra y poner unas semillas y va a crecer. La Fundació Pere Tarrés col·labora amb l'Ajuntament de Palma per atendre els nins i nines en situació de vulnerabilitat i oferir-los una alternativa durant l'estiu. És l'espai idoni per aprendre valors i aprendre competències, val? Des del respecte, el treball en equip, la responsabilitat, el compromís. Llavors és una manera fàcil i divertida de que durant el curs s'avaluen. En total hi participen una trentena d'infants d'entre 3 i 12 anys.